Mesos de reunions i debats, trobades d'unitat popular, posar en comú propostes, compartir reflexions amb col·lectius diversos. El resultat de tot plegat, les propostes programàtiques dels grups de treball de la CUP, amb una finalitat, posar les institucions al servei de les classes populars, per construir els pobles, les ciutats i els països catalans que volem, perquè ho volem tot. Per decidir col·lectivament què fem amb la llosa del deute i potenciar una xarxa de municipis desobedients amb el pagament del deute públic, per poder potenciar la municipalització de tots els serveis privatitzats. Oferir suport públic a vies alternatives per poder donar continuïtat a empreses que volien tancar amb mesures que comptin amb la participació activa de la plantilla. Per una educació pública, popular, democràtica, laica, feminista, inclusiva i en català, ha arribat l'hora de posar fi als concerts econòmics. Usada en lloguer immediat del pisos de la Sareb i expropiació de l'ús de fruit del pisos buits de bancs immobiliaris i grans propietats. Davant les tendències privatitzadores, els ajuntaments han d'apostar per una sanitat pública de qualitat i universal. Han de defensar una atenció primària de gestió 100% pública, gestionada per les treballadores i els treballadors i pel veïnat i sense privatitzacions. Hem de garantir el compliment de les bones pràctiques inclusives d'alumnes amb diversitat funcional dins dels centres ordinaris d'ensenyament. Donar suport a iniciatives autogestionades de producció alimentària en horts urbans i distribució alternativa que superi el caràcter estigmatitzador de la recapta d'aliments. Pel treball conjunt amb entitats i institucions de tots els països catalans, per la promoció, la defensa i l'ús en tots els àmbits de la llengua catalana, la llengua que volem de cohesió social en aquest país. La cultura ni es compra ni es ven. Per això, cal garantir sistemes universals de sosteniment de les creadores, intèrprets i altres treballadores culturals. L'Estat ha de garantir el dret de totes i tots a l'accessibilitat, als serveis bàsics i a tots aquells espais d'ús quotidià, i fer-ho amb transport públic i altres modes alternatius al vehicle privat. Cal reduir la demanda energètica i potenciar les energies renovables i fer públics o cooperatius els sistemes de producció i distribució d'energia. Cal garantir la participació ciutadana en la gestió de l'urbanisme i donar suport a les lluites populars en defensa del territori. Remunicipalitzar la gestió de l'aigua als territoris on ha estat privatitzat aquest servei públic. Cal visibilitzar el treball reproductiu i de cures com a necessari pel sosteniment de la vida i el funcionament de la societat. Lluitar contra la violència masclista i garantir els drets i llibertats de les dones i les persones LGTBI. L'alimentació és un dret i una necessitat bàsica fonamental i només la petita pagesia el pot garantir en condicions. Però per això necessitem prioritzar l'agricultura ecològica, terra per tothom, una renda bàsica pagesa i limitar les importacions. En definitiva, sobirania alimentària i autonomia pagesa. Denunciar la violació dels drets humans de les empreses transnacionals catalanes davant la seva actitud imperialista als països del sud. Tancament immediat dels centres d'internament d'estrangers i acabar amb les polítiques de racisme institucional. Retirar la llei del civisme, facilitar l'ús de l'espai públic, defensar els espais alliberats i cedir l'organització dels equipaments públics al jovent organitzat. Aquestes han estat només un tast. Hi ha moltes més propostes. Les trobaràs a la web de la CUP. Ens ajudes a continuar-hi treballant?